no sé qué le tengo el quitado diciendo yo no sé nada. De mosca perdida. ¿Sabes? No sé nada. Gràcies, moltes gràcies. Ja us he dit abans que us porto al cor, que no us oblidaré mai. Bé, us començaré a oblidar d'aquí 20 anys perquè hi ha una cosa que es diu demència, una cosa que es diu Alzheimer, i aquestes coses tots hi estem en el camí, i algun dia algú dirà no te'n recordes? Mira, no, o sigui, no. Bé, jo plego, jo me'n vaig, però evidentment us deixo en bones mans. La Dolors i jo callaré, però quan li toqui posar-se aquí o posar-se allà dalt amb el micro, jo estaré allà per aplaudir-la perquè segur que ho farà genial. Gràcies.